Bon dia, noies. Avui llegirem l'acte segon de Ball robat i us faig una breu introducció perquè les primeres pàgines les passarem una mica i ens n'anirem directes al que és el veritable nus d'aquest acte, d'acord? Recordeu que vam tancar el primer acte amb la previsió, la idea, que Cugat se n'anava a veure Oleguer després d'haver-se discutit amb la seva dona i d'haver sabut que la seva esposa, és a dir, Mercè, i Oleguer tenien, diguéssim, una certa atracció, sentien una atracció mútua l'un per l'altre, sense que la cosa s'hagués concretat en res més. Bé, doncs tenim ja Cugat decidit anar a veure l'Oleguer, fins i tot li ha fet una trucada, l'Oleguer ha acceptat la seva visita i ara en les primeres pàgines el trobem que entra a casa del nou matrimoni, Oleguer i Eulàlia. Aquests són els dos que estan casats. Abans de parlar amb l'Oleguer, que és un home molt ocupat, és un advocat molt d'èxit, doncs està una estoneta parlant i conversant amb la seva esposa, l'esposa d'Oleguer, que és Eulàlia. En aquesta conversa podem entreveure el mateix que vèiem en el primer acte, és a dir, l'evidència que el matrimoni ha fracassat també per a ells dos. No ho diu d'una manera explícita, Eulàlia potser és la dona, diguem-ne, més conservadora, més convencional de totes tres, la que aspira més a ser una dona de casa seva, esposa, bona esposa del marit i bona mare dels seus fills, i per tant no deixa traslluir res, però en algun moment sí que d'alguna manera, amb certa amargor, doncs parla d'una no felicitat. Sembla que projecta aquesta frustració del matrimoni en l'educació dels fills, dos nois molt sans i robustos i fantàstics, però aquesta, diguem-ne, secreta, íntima infelicitat l'arrossega per dins. En algun moment expressa una certa sospita que el marit l'enganyi, perquè és un home amb tant d'èxit, amb tanta projecció social, amb tanta fama i tan estimat per tot l'entorn en què es mou, que pensa que alguna dona l'adula, li canta les gràcies i que ell s'hi sent atret. Aquesta és ho agafa a la pàgina 87 i veureu de quina manera ens parlen aquests dos personatges. Més o menys ho heu de trobar, jo sóc aquí, en aquesta pàgina, ho heu de trobar en un parlament en què Cugat comença dient no dona, estan parlant d'aquesta frustració, insatisfacció, diguem-ne, de vida conjugal. Avanço una mica unes quantes línies d'aquest parlament de Cugat a partir d'un punt i seguit en què diu: el teu marit, parla Cugat a Eulàlia, diu, se li ha ressecat l'ànima. No em negaràs que l'Oleguer sent la professió d'advocat, que s'hi ha lliurat amb totes les potències, i això fa 18 anys que dura, és a dir, els 10 de matrimoni més 8 anys abans en què ja era un advocat famós i s'havia dedicat a la seva feina en cos i ànima, etc. Resultat, la professió és la seva amant i el seu Déu, una amant i un Déu severs i gelosos, absorbents, insaciables, que li xuclen la sang i devoren tota la seva tendresa. D'alguna manera, Cugat desmenteix a Eulàlia que hi hagi una amant. Li diu, no, home, no, és que està concentrat a la feina i l'ocupa al 100%. Eulàlia, sí, hi ha alguna cosa d'això, però no oblidis que l'Oleguer és un advocat brillant i un home vanitós, comprens? Triomfa, maneja els clients com les cartes d'un joc, s'imposa als consells dels bancs i de les grans anònimes, vol dir societats anònimes. Un home així necessita algú que el celebri i l'afalagui, algú que li digui a cau d'orella el que jo no sabria dir-li. Oleguer, ets formidable. Hi ha d'haver una dona, Cugat, hi ha una dona. Cugat quasi inconscientment. Sí, Laia, sí. Clar, com que ell sap la història de Mercè i Oleguer, doncs inconscientment li surt el comentari. Eulàlia saltant. Sí, oi? Saps alguna cosa? La coneixes? Oh, no, per Déu, Eulàlia, no sé res en absolut. Com vols que jo? Cugat, no m'enganyis, potser calles per commiseració. Vol dir per misericòrdia. És clar, una muller en les meves circumstàncies sempre fa pena. Cugat enèrgic, Eulàlia, t'asseguro que no em callo res. I de pena no me'n pots fer gens ni mica, et trobo simplement admirable.
Eulàlia, no cal pas que exageris, vaig llegir en una novel·lota que els homes no us traïu mai en semblants ocasions, que us empareu els uns als altres contra les dones, l'enemic comú. Hi ha una barrera. Cugat, sí, hi ha una barrera. Serà una bona amiga, en tot cas, que qui se m'acostarà qualsevol dia i entre escarafalls de pudor ofès i de llàstima i barrejant la veritat amb la calúmnia em farà saber totes les circumstàncies de l'aventura. Cugat, perfecte. Què surts ara? Clar, Cugat va rumiant el que sap i Eulàlia no l'acaba d'entendre. Cugat, el teu seny funciona sense una falla, raones magistralment. Les dones acostumen a servir-se d'una lògica sui generis, desmanegada, guerxa, amb salts imprevisibles que no sabíem la nostra i que sovint ens fa rodar el cap i perdre la paciència, però tu no. Les teves idees, fixeu-vos com el tractament de la dona és una mica especial en l'obra. D'entrada, fixeu-vos que totes les senyores de les parelles són dones sense cap ocupació, mentre els homes tots tenen un ofici i una professió clarament definida, les dones no. I ara aquí ens parla de les dones amb una lògica especial, una lògica desmanegada, una lògica, diguem-ne, il·lògica, per dir-ho així. És a dir, una lògica que es deixa portar pels sentiments, per les intuïcions, per les impressions, és a dir, una mica més infantil, una mica més, diguem-ne, càndida i una mica més poc racional, més poc madura, és a dir, més immadura. Ve a dir això, Per tant, no deixa de copsar-se, de percebre's una certa misogínia en l'obra. Eulàlia, no t'entusiasmis. No m'entusiasmo, parlo objectivament, ets única. Girafull, que quan algú m'elogia em passa una cosa estranya. Què et passa? Ai, sento com si hagués obtingut l'elogi al preu d'una baixesa, o com si el rebés indegudament, saps? No t'ha passat mai de rebre un obsequi destinat a una altra persona? Els elogis em neguitegen, t'ho asseguro. Cugat, doncs mira, aquest és un sentiment propi de l'autèntica modèstia. Eulàlia, fluixa o et deixo plantat? Cugat, una virtut tan rara, tan preciosa i en aquest temps tan ben falsificada que aquell que la posseeix de debò es mereix un altar. Cugat, prou, ho contaré tot a la Mercè. Cugat, canvi. Pobra Mercè. Eulàlia intrigada, pobra? Per què pobra? El Cugat, és un dit. Eulàlia, que també us en passa alguna a vosaltres? Truquen a la porta amb el puny. Eulàlia s'aixeca i avança cap a la porta entreoberta. Entri, senyor Petit. Aquest és el criat, el servent o el majordom d'aquesta casa. Abans trobàvem la Jovita, ara trobem el Petit. I alerta perquè aquests membres del servei serviran una mica per fer el contrapunt dels amos. Concretament aquest senyor Petit és un majordom que és jovenet i s'ha casat ara fa molt poc. Acaben de tenir una criatura i ells representen la felicitat matrimonial una mica innocent, càndida, una mica beata, una mica, diguem-ne, curta de mires, que no va més enllà, que no hi ha més aspiració, sinó a la felicitat conjugal i prou, és a dir, a la felicitat en les quatre parets de casa del marit, l'esposa i la criatura, però serveix de contrapunt per la infelicitat de les tres parelles protagonistes, d'acord? Ho veureu tot seguit. Petit entra. Petit, perdonin-me, el senyor Oleguer acaba de telefonar i en saber que el senyor Balló, vol dir Cugat, l'espera, m'ha dit que li comuniqués que ell, el senyor Oleguer, es posa precisament ara mateix en camí i que així que arribi, amb molt gust, evacuarà la consulta amb el senyor Abelló. Perfectament, moltes gràcies, li diu Cugat. El senyor Petit, aquí on el veus, tan jove i tan espavilat, ja és pare de família, diu Eulàlia. Moltes gràcies, senyora Eulàlia. Precisament ahir, a les 6:37 de la matinada, la meva filleta va complir, gràcies a Déu, 2 mesos d'edat. L'enhorabona, senyor Petit, per molts mesos i per molts anys, naturalment. Agraïdíssim, senyor Balló, en nom de la meva esposa i propi, molt agraït. Figura't que la seva esposa només té 18 anys, Petit assenteix amb el cap. Que en deu ser de feliç ella amb la seva nina de carn i ossos, vol dir amb la criatureta. Petit, tan feliç com jo mateix, senyora Eulàlia. Eulàlia Cugat, veus? Així, dóna gust. Petit, amb el permís de vostès, em retiro. Servidor de vostès. Pausa. Cugat, gent com aquesta poden ser efectivament compresos dintre de la nostra espècie? O és que nosaltres, a força de viure i de pensar, hem perdut la condició de persones humanes? És a dir, els feliços són humans o nosaltres ja no som humans? Eulàlia, després de considerar greument Cugat,
Fa estona que parlem, Cugat. I es pot dir que jo he estat fins ara l'única protagonista de la nostra conversa. És a dir, he parlat sobre ella, la seva infelicitat, la seva insatisfacció, els seus fills. Tanmateix, he tingut temps d'observar-te i a les teves paraules i també en els teus silencis m'ha semblat endevinar un no sé què de trist, una ombra feixuga. Aquesta mateixa visita a l'Oleguer, potser sóc indiscreta. De cap manera. Laia, ja sabeu que és el diminutiu d'Eulàlia. Em sabria greu que, en absolut, la teva sagacitat, és a dir, la intel·ligència per captar coses, em fa l'efecte d'un sedant. Digues. Senzillament, aquesta visita matinal a un advocat, a l'hora que tu acostumes a treballar, em sembla sospitosa. Em cremo o em refredo? Has de saber una cosa, no vinc a veure l'advocat. No? M'enganyes. No t'enganyo. Veus? Això em desorienta, he perdut la pista. Val més així. Per què? No podria ajudar-te jo? Cugat nega amb el cap. Doncs mira, almenys provaré de distreure't. Jo no puc ajudar-te, veritat? No, i ho sento. Eulàlia m'insinuant cantarella. I la Núria tampoc? Ara li vindrà a dir Eulàlia a Cugat que la Núria, ja sabeu que això s'ha deixat entreveure en el primer acte, sent molta admiració, massa admiració per ell. Vaja, que n'està enamorada. La Núria? Quina Núria? Quina vols que sigui l'única, la Núria de l'Oriol. I això què treu nas ara? Aleshores resulta que és un secret, tal com ella diu. Ves fent, diverteix-te. Us veieu sovint? Amb qui? No facis el pagès amb la Núria. Si fa no fa, tant com amb tu. De tant en tant ve a casa teva. I abans de l'accident de l'Oriol sortíeu plegats alguna nit, no és això? Això mateix. Però sempre amb la Mercè entremig. Quina pena. Està bé. La maledicència practicada amb gràcia i mesura es cau a qualsevol dama. Eulàlia fent-la innocent. Maledicència? La Núria llegeix els meus llibres i sembla que li agraden. Algú interpreta tendenciosament aquesta inclinació. Eulàlia, fora més just dir aquesta admiració incondicional i entusiàstica. Cugat, bé, trobo que la cosa és suficient per desencadenar la xafarderia. No hi tinc res a dir. I afegiré que la suposició m'afalaga. No sóc tan inofensiu com em temia. Estic fet una bona peça. Doncs disposa't a escarxofar-te. La Núria està enamorada de tu. Sí, ja ho sabem, com a escriptor. No fugim d'estudi com a home, amb bigotet i clenxa al costat. La clenxa és la ratlla. I com ho saps? Ho sé. Ho sé de bona tinta. Cugat amb segona intenció. Tot plegat no deixa de tenir la seva gràcia. Eulàlia plaga, vol dir maliciosa. Però escolta, t'aconsello que no t'il·lusionis massa. La Núria és una dona de moral molt sòlida. El matrimoni és una institució sagrada. El marit, els fills, el perill de l'escàndol. Cugat, fatxenda. Torres més altes han caigut. Eulàlia, el desvergonyit. Cugat, en tot cas, no faria més que respondre a una crida. És una qüestió d'honor i de polidesa i, en definitiva, d'alta equitat social. Eulàlia sucant-hi pa, perquè ja li està agradant el marro. Et troba tan simpàtic i, sobretot, és clar, intel·ligentíssim. Cugat, amb fonament o sense? Eulàlia, la meva opinió ara no compta. Parla ella. Estrafent-la, vol dir que la imita. És un savi i un artista, no et sembla? I per això les seves obres, no trobes? Sempre resulten plenes de sentit i de gràcia, però quan el tens davant, no et sembla? Encara guanya la veu, el gest, la mirada, tot tan just i tan natural. Brrr, com exageres. Espera't, d'altres, amb la meitat del seu talent, foren uns pedants insuportables, no trobes? I moltes altres coses que val més que no et digui. Cugat seriós, carregues massa les tintes, francament. La Núria es produeix amb vivacitat, vol dir que parla expressivament, però sense desmesura. Sempre l'he tinguda per una dona sincera. Vull dir que en conjunt no és una persona ridícula. Eulàlia afectada. Per Déu, Cugat, què penses? Ha estat una burla innocent, preocupada. Tu hi has vist una mala intenció? Em sabria molt greu. La Núria és una bona amiga meva, l'estimo de debò. Ara es disculpa, ara li sap una mica de greu. Cugat, no en dubto. Perdona, he estat indiscreta, no val la pena. Tens tota la raó. Jo puc ridiculitzar una persona que et sigui indiferent, però no tinc dret a mofar-me d'una amiga que consideres, i menys encara si aquesta amiga t'admira i t'estima. Ja hi tornes. Perquè la Núria, has de saber-ho, t'estima. És un sentiment, si vols, espiritual, vaporós, però autèntic. Només davant teu el sap dissimular i ho fa per pudor i per respecte a tu i a la Mercè i a ella mateixa. I ara, Cugat, parlo seriosament. Silenci estrany. Potser no
no te n'havia dit res, he estat lleugera, però quan he vist que amb les meves tristes confidències agreujava encara la teva preocupació, m'he dit, distreu-lo, diverteix-lo una mica. I la pobra Núria ha pagat la festa. Perdona'm, Cugat amable. Eulàlia, estigues tranquil·la, t'agraeixo el que m'has dit de la Núria. En un pla gairebé ideal, aquest sentiment em compensa de certes pèrdues i treballa pel restabliment del meu equilibri interior. Per tant, hem d'entendre que els matrimonis insatisfets busquen fora del matrimoni la compensació de la infelicitat que viuen dins de casa, tant per la banda masculina com per la femenina. La pròpia estimació es redreça. Eulàlia, ui, quins misteris, he sentit la porta. Deu ser l'Oleguer, morria. Suposo que amb ell seràs més explícit. Cugat, ets terrible. Entra l'Oleguer. Ara alerta perquè hi haurà entre els dos homes primer un intercanvi d'impressions molt tensa, perquè clar, Cugat li ha de dir, escolta'm, la meva dona m'ha dit que tu i ella teniu algun afer, alguna història en comú. Però després, mica en mica, aniran comentant el que pensen l'un i l'altre del matrimoni, de la vida, de l'existència, de la condició humana, i acabaran en una mena d'entesa no gaire clara, però que restablirà també l'harmonia. Sempre acaba restablint-se l'harmonia d'una forma o d'una altra, després de moments de clímax molt tensos entre els personatges. Oleguer, hola Cugat, content de veure't, encaixa. Eulàlia, a Cugat, t'he fet esperar. Cugat, la culpa ha estat meva, m'he retardat. Oleguer, sí, però he passat una bella estona amb l'Eulàlia. Oleguer, mira, Eulàlia, Cugat, de veres, prop d'una hora enraonant. Per poc em fas fer tard, la Mercè i la Núria m'esperen. Adéu-siau, encaixa amb Cugat. Cugat, en Cugat diu, penseu que ens refiem de vosaltres tres. I és que les tres dones han quedat per anar a concretar tots els detalls de la festa dels 10 anys de matrimoni, recordeu. Oleguer massa amable, deixeu que la Mercè triï el menú i té la mà trencada, ara ja s'entreveu el rotllo, diguem-ho així, Mercè Oleguer. Cugat greu, gràcies per la part que em toca. O sigui, ell és el marit de la Núria, se sent al·ludit. I la Núria, que sempre vol escollir la música, què em quedarà a mi? Diu Eulàlia. Cugat tornant les flors a Eulàlia, les teves germanes. Li deixa anar un piropo, una floreta. Eulàlia fa una reverència, agraint la gentilesa, Oleguer estreny amablement el braç de Cugat, Eulàlia surt. Oleguer es treu la pataca. Un cigarret? No, jo sempre amb la pipa. Ah, no hi pensava, encén un cigarret. Què, passem al despatx o ja estem bé aquí? Tant se val. Aquí no ens estorbarà ningú. Anem per feina. Seu, s'asseuen, t'escolto. Cugat es posa a carregar la pipa en pausa, com volent fer temps. Truquen a la porta i els dos homes alcen el cap. Oleguer, contrariat. Endavant. Entra petit, tímidament. Li he dit que ens deixés tranquils. Què passa? No em renyis, senyor Oleguer, el procurador, senyor Cadiramenta, vol dir-li 4 paraules justes. És aquí? Sí, senyor. En persona? Precisament. Oleguer a Cugat. Em permets? 2 minuts. Tants com vulguis. Surt Oleguer, seguit de petit, pausa breu, sona el telèfon damunt la tauleta, a l'abast de Cugat. Aquest fa el gest frustrat per la indecisió de despenjar l'auricular. Mira cap a la porta, a la 4ª trucada, pren l'auricular. Ara alerta perquè veureu una conversa telefònica absolutament entretallada, però que serà recuperada en el tercer acte, i si ara el que parla és Cugat, veurem que en el tercer acte qui acaba de completar la conversa és l'interlocutor de Cugat, en aquest cas interlocutora, o sigui, Núria. Per tant, imagineu-vos que està parlant amb Núria, d'acord? Cambrera, perdó, digueu, sí? Em sembla que ha sortit. Apareix una cambrera i Cugat li fa signe que esperi. Un moment, a la serventa. Ja és fora la senyora? Cambrera, sí senyor, fa un instant, potser encara l'atraparia. Cugat, no cal. És la senyora Núria Grau, que demana la senyora. Jo mateix contestaré. Gràcies. La cambrera es retira. Cugat reprèn la telefonada. Núria? No sóc l'Oleguer. En Cugat. Doncs jo t'he conegut de seguida. Tot i que, de moment, m'ha desorientat el nou estil amb què et pentines. Com vols que ho hagi endevinat? Per simpatia, a distància, telepatia, rialleta. Estic de visita, esperant el senyor de la casa. L'Eulàlia acaba de sortir cap a casa teva, suposo. Doncs haurà d'esperar-te. Sí que fa temps que no ens hem vist, una eternitat, o 2. Precisament volia demanar-te una entrevista. M'interessa la teva opinió. Et dic que sí, sobre un punt de psicologia femenina. Per a una biografia que estic fent. No, la Mercè no en serveix, està massa influenciada. Pensa com jo. Dominada? Més, la tinc anul·lada. Excés de personalitat per part meva. Està fent broma,
Digues, digues. Però, escolta, em sembla que no he dit res de mal. De bon humor? Si ho sabessis. Moltes gràcies. Sóc atrevit perquè no em veus la cara. Porto antifàs. Sí, el telèfon t'intimida, com fan totes les bones persones. Les màscares o són molt tímides o molt desvergonyides. Cara no, espera't, ja em veuràs el dia de l'aniversari. Ja començo a estar tip de la moral burgesa. Alerta, Recordeu aquesta intenció sempre clara de Joan Oliver en poesia, en teatre, de llançar un dard contra els vicis i defectes de la seva pròpia classe, és la classe burgesa. Marcar les paraules. Dic que ja començo a estar tip de la moral burgesa. Creu-me, llançar-me a la mala vida. Això és el que voldria, deixar de respectar les normes i convencions de la burgesia de l'època. Paraula, senzillament, posar-me a frec d'una orella petita, fina, molt ben dibuixada, com un cargol marí, un cargol de mar, sí, després aprofitar l'estona. El meu llançaria la mala vida d'alguna manera fent adulteri. Ell està parlant, l'està intentant seduir, posar-se al costat d'una orella, parlar molt fluixet, a cau d'orella d'una persona, una orella atractiva com un cargol de mar, etc. El meu discurs? Ah, sí, us parlaré. Et parlaré de la felicitat, ni més ni menys. Recordeu que és un dels temes claus que exploren i en els quals aprofundeixen sobretot els pensadors, els intel·lectuals del moment, sobretot a partir de la irrupció dels corrents existencialistes. Que s'esperi la modista, que s'esperi tothom. Es veu que la modista hi ha d'anar, la Núria, però li està dient que s'esperi. Està en conversa i li agrada ser-hi. Entre Oleguer i Cugat canvia de to. Com vulguis, Núria. Sí, jo també tinc molta feina, això mateix. Gràcies, adeu. Ah, com està l'Oriol? Escolta, ha penjat. Penja l'auricular a Oleguer. Era la Núria Grau. Volia parlar amb l'Eulàlia. Oleguer, minúcies de dones. Vols veure un glob? Xerès? Conyac? No, gràcies. Oleguer intrigat. A tu te'n passa alguna. Per això he vingut. Oleguer protector i pretensiós. Sigui el que sigui, no cal prendre-s'ho tant a la valenta. Aquí tens un amic disposat a donar-t'hi un cop de mà. Tot t'hi adob, tret de la mort. Els romans... T'hi adob vol dir té solució. Cugat interrompent mofaire. Els romans? Oleguer, m'intrigues, Cugat, la teva telefonada ja m'ha semblat enigmàtica. Potser no val la pena. La valgui o no la valgui, estic a les teves ordres. Sí, ara ja sóc aquí, encara que... Mai no he comprès els homes indecisos. Els problemes han d'envestir-se de dret. Recordeu que ell és molt expeditiu i un home pragmàtic, un home de peus a terra. Ja sé que els intel·lectuals jugueu sovint a complicar-vos la vida. Probablement. Espera't, va al moble bar i treu una ampolla i 2 vasos. Posem-nos a to, animem-nos. Serveix. Almenys tasteu per acompanyar-me. Alça la copa en gest de brindis i beu. Cugat beu uns globs. Cugat, qualsevol diria que ets un oncle benèvol o un metge de confiança. Oleguer, res d'això. El que passa és que tinc més experiència que tu, que he viscut més i estic més endurit, senzillament. Engega. Pausa. Oleguer, fa algunes hores he sabut que tu i la meva dona us estimeu. Oleguer, encaixa el cop. Pausa. Ets sorprenent, Cugat. Ets extraordinari. Però anem a pans. Quin valor dones a aquestes paraules? Us estimeu. El valor ordinari, acceptat per tothom, exactament. Bé, podria negar-t'ho, podria discutir-t'ho, però em sembla més net donar la cara. Un dia, encara no deu fer un mes, la Mercè i jo vam descobrir que entre nosaltres s'havia establert indeliberadament, atenció Cugat, indeliberadament, és a dir, sense voluntat, ni l'un ni l'altre no ho buscaven, i per tant va sorgir, espontani, atzarós, un corrent de simpatia mútua, res més que això. Ni abans, ni després. Molt bé, volia que sabessis que jo no ignoro l'existència d'aquest sentiment. El fet, ja ho veus, no té ni pot tenir cap transcendència, però ens sabria greu, molt greu, que arribés a crear-te un conflicte. Pel que es veu, la Mercè s'ha cregut obligada a confessar-te aquesta insignificança. Ho trobo excessiu, absolutament inútil, un escrúpol de monja. Permet-me que t'ho digui, la teva dona està massa desenfeinada. Fixeu-vos que ell, com a persona resolutiva, advocat d'èxit, home pragmàtic, que només pensa en la seva fama, honor i glòria, és un antisentimental, és
a dir, aquestes noses quotidianes de les emocions no serveixen per fer carrera, per fer cursa de mèrits, per tant, molesten, fora, escrúpols de monja. Cugat, t'hauries de fer càrrec que els nostres punts de vista en aquesta ocasió és difícil que coincideixin. Estan tots dos a bandes contràries. No sé, no endevino encara el designi que et guia. Què pretens? Què esperes de mi? Potser et sents ofès i vens a exigir-me una reparació. De cap manera. Reparar què? Però l'ofensa, o, si vols, la injúria existeix? Parla clar, home de Déu, no puc sofrir les situacions ambigües, les mitges tintes, digues. Creus que entre tu i jo s'ha creat una qüestió d'honor? Cugat, d'honor? Paraules sense sentit. Aleshores, què? Vens només a renyar-me? O a queixar-te? Oleguer, tu i jo som força diferents, però sempre hem estat amics. Fa un quart de segle que ens coneixem i que ens tractem. Hem discutit molt, però mai no hem arribat a barallar-nos. Quan he sabut que l'afecte entre tu i la Mercè havia, com ho diré, havia guanyat graus, havia ascendit de categoria, immediatament he decidit plantejar-te la nova situació. En primer lloc, per verificar l'abast d'aquesta, diguem-ne, anomalia. Després, per lleialtat envers l'amic i encara per tranquil·litat meva i de la mateixa Mercè. Jo no podia convertir-me en un marit grotesc, secretament rosegat per la gelosia, en eterna vigilància dels passos de la meva muller. Oleguer, aquests estats d'ànim tot just els puc arribar a concebre. Quins bizantinismes, quina pèrdua de temps, quines tonteries, estupideses. Però com que m'adono, perquè ho palpo, que en persones de la teva fusta està jugant a la diferència, a la distància, al contrast entre l'intel·lectual que viu als núvols de les idees i dels pensaments transcendents sempre i l'home que toca de peus a terra i es preocupa de les qüestions reals i pràctiques que li poden reportar honors i beneficis. Es produeixen i prenen cos, no tinc altre remei que admetre'ls i de seguida plantar-los cara. És el meu sistema, Cugat, ja em coneixes, de manera que anem al gra. Cugat, no m'has entès, Oleguer, no m'has entès. Oleguer dominador, potser no, que no t'entenc, però vull fer tot el que pugui perquè almenys t'entenguis tu mateix. Espera't, uns segons per a ordenar les meves idees. Mira, Cugat, puc oferir-te diverses solucions. Ara ho deixarem aquí i veurem les solucions i el desenllaç de la discussió més endavant, noies. Bé, noies, continuem doncs amb la lectura del segon acte, ara ja el tancarem i l'agafem allà on l'havíem deixat. És a dir, en el moment en què Oleguer proposa algunes solucions a Cugat per resoldre la qüestió que tenen entre mans. I fa així. Cugat que diu, no es tracta d'això, i recordeu que li havia dit, va, anem a buscar solucions i te'n puc oferir unes quantes. No vol saber res d'aquesta història en Cugat. Oleguer, deixa'm dir, mira, una solució fora rompre la nostra vella amistat, és a dir, deixar-la caure a poc, insensiblement. Confesso que l'expedient per la meva banda resultaria penosíssim. No li agrada aquesta opció. Hem estat companys d'internat i de milícia i després mai no ens hem perdut de vista, vol dir que van fer el servei militar tots dos junts. Ens vam casar el mateix dia, amb dues noies amigues de tots dos i amigues entre elles. Resumeixo, em fora molt dolorós desprendre'm d'un company com tu. Cugat provant d'imposar-se. Oleguer, et dic que no he vingut per... Oleguer, permet-me. Cugat cedeix, descoratjat. Permet-me encara. Deixa'm acabar. Solució B. Donar-te la meva paraula d'amic i d'home. M'entens? D'home. Que jo no he tingut mai la intenció de perfeccionar, per dir-ho així, aquesta simpatia i de portar-la a un terreny vedat, vol dir prohibit. I que des d'ara dono l'assumpte per sobresegut, és una terminologia, ja ho veieu, jurídica, donar un assumpte per sobresegut, vol dir que ja no hi ha més cas per aprofundir, per tant aquell cas es tanca, i conclús, acabat. No cal que et digui que aquesta solució em satisfaria del tot, per tal com es basa en un sentiment de confiança mútua. I finalment, solució C. Prou, Oleguer, prou. Doncs prou. Cugat excitat. Ja t'he dit que no he vingut a parlar amb l'advocat. Jo no exigeixo, no demano res. Sóc aquí únicament per dir-te, Oleguer, ho sé. I vull que sàpigues que ho sé. I això no és cap amenaça, ni tan sols un advertiment. Doncs què és? Què és?
És que no vull quedar exposat a fer-me sospitós als teus ulls, ni als ulls de ningú. Vet aquí. Sospitós d'això que estàs pensant, de consentiment. Oleguer, deixa'm que t'ho digui. Ets un extravagant. Cugat, probablement, molt inquiet. Fora d'això, tot està bé. Ni temo res, ni et guardo cap rancor, ni tinc cap dubte. Estic ben tranquil, ben tranquil. Oleguer, no diguis mentides, Cugat. El neguit se't menja. Estàs descontent de mi, però sobretot de tu mateix. A hores d'ara et penedeixes del que has fet. No trobes una sortida airosa. Ah, però si haguessis optat per callar i passar-t'ho sol amb la Mercè, el desassossec, tampoc no et deixaria viure. Cugat, digues que sóc un anormal, un maniàtic, un ximple. Oleguer, no, ja t'ho he dit. Ets simplement un intel·lectual, que no sé si és un insult millor o pitjor que els que acaba d'anunciar o d'enumerar el mateix Cugat. Des de la perspectiva d'Oleguer, ser un intel·lectual vol dir ser un inepte per la vida, bàsicament això. Cugat, sarcàstic. Sí, sóc un intel·lectual, un home que pretén viure alhora dintre i fora de la societat, que es passa la vida fent-se preguntes a les quals prova inútilment de respondre, que s'alimenta d'idees i menysprea els fets, una criatura absurda i indigesta que té l'audàcia de ser tímid i modest enmig de la petulància i l'aplom dels homes d'acció. Li falta la crossa o l'acabament que digui com tu. És això, oi, Oleguer? Bé, força objectiu. Partim, doncs, de la teva definició. Tu ets un escèptic, no creu en res, universal. I jo, que visc en la realitat i de realitats, que crec en el que veuen els meus ulls, palpen les meves mans i em mostra el meu seny, tinc el deure d'aclarir-te per la teva pròpia situació i de provar de... Gràcies, moltes gràcies. No t'esforcis en un treball inútil, exaltat. A veure, tu, l'home de les solucions i les realitats, l'home de la raó infal·lible i del sentit pràctic, digues. Què hauries fet en el meu cas? Explica't, sisplau, explica't. Jo? Què hauria fet en el teu cas? En primer lloc, et diré que em costa molt d'imaginar-m'ho. No defugis la qüestió. No la defujo. Per començar, la meva dona hauria callat. No m'hauria fet una confessió semblant. Per què ho suposes? Que per què ho suposo? Han passat 10 anys, les meves ocupacions m'abasseguen i a ella l'abasseguen els fills. Arriba un moment que el matrimoni és una simple juxtaposició. Fixeu-vos com ara, a més d'enfrontar-se als dos caràcters, l'home reflexiu, meditatiu, que viu dins la societat, però vol jutjar-la, valorar-la, sospesar-la en pros i contres, i l'altre, l'home pràctic, d'acció, resolutiu, etc. A més d'enfrontar-se, ara veurem la visió concreta que tenen de l'amor i del matrimoni l'un i l'altre, especialment l'Oleguer, ara ho exposa amb una sinceritat i un realisme descarnat. Ve a dir que no serveix de res, que tot plegat és una nosa i que més valdria trobar una solució per aparcar-ho. Arriba un moment que el matrimoni és una simple juxtaposició. Això no obstant, admetem la hipòtesi que la meva dona un bon dia em ve amb una contalla d'aquest gènere. Vol dir, em ve amb una història d'aquestes. Què faig jo? Com reacciono? No faig absolutament res. No reacciono. L'escolto i immediatament oblido el que m'ha dit. Passa el temps i tot se'n va en fum d'imaginacions. Mentrestant, la cosa no m'ha fet perdre ni un minut de son. No m'ha distret ni així, m'entens? Ni així de la meva feina. Total, zero. Sona fals, això. És bo per dir. I per fer, Cugat, i per fer. Encara no em coneixes. Prou. Admès el supòsit, jo raono d'aquesta manera. El meu amic no és capaç de fer-me una bretolada i si ho fos, tinc raons per creure que la meva dona no gosaria seguir-lo gaire lluny. Sé els punts que calça. Digues-ho tot. I estimes la teva dona d'una manera molt relativa. Com t'assembli? Però estimo absolutament la meva reputació i l'escàndol m'esgarrifa. Ara, de cop, li sonen les darreres paraules de Cugat. És que l'Eulàlia t'ha fet certes confessions? Ara va rebobinant i pensa, oi, Cugat, endevina-ho? No dius que saps els punts que calça?
saber els punts que calça vol dir saber de què va, saber com se les gasta aquella persona, és a dir, conèixer-la a fons, íntimament. Oleguer cínic, és a dir, un cínic és aquella persona que posa el dit a la llaga, que fereix, però fent veure que se'n riu, que hi posa sentit de l'humor, però en realitat està llançant un dard enverinat cap a l'altra persona. Amb la mà al cor, d'home a home, creus que una dona pot interessar com a tal dona després de 10 anys de convivència? Cugat, segons una dona com l'Eulàlia, sí, pura il·lusió òptica. Si ara jo trobés una altra Eulàlia i estigués desvagat, és probable que li descobrís unes gràcies irresistibles, però sempre a condició que no fos meva. És a dir, el compromís, el vincle, és el que li fa més nosa de tot i més molèstia. Cugat acerat, amarg, és a dir, ja està punxant amb totes les paraules que pot per ferir. És això el que t'ha passat amb la Mercè? Com que no és seva, no hi té cap vincle, mira, m'hi troba una certa gràcia i com que passava per allà, doncs hi té un rotllo. Oleguer tocat. En principi, sí, i perdona la franquesa. Cugat, si no la perdonés, què hi guanyaria? Silenci tibant. L'Oleguer s'omple la copa i la buida d'un tret. Oleguer, no has agafat set? No. Reconeix que has estat impertinent amb la teva pregunta. És a dir, aquella de... És això que t'ha passat amb la Mercè? Tens foc? Cugat dona foc per al cigarret d'Oleguer, el qual abans ha butxaquejat inútilment. Però no té importància. Entre amics i en conversa privada ho admeto tot. Soc un realista de debò. Em penso haver arribat a... Truquen a la porta. Passi. Entra tímidament Petit. Una altra vegada? No li he dit i repetit que no volia ser destorbat sota cap pretext? És que... no insisteixi. Ja és hora que aprengui de resoldre tot sol els petits problemes. Retiris. Petit es retira confós. Oleguer recobra immediatament el seu to, decantant-se vers Cugat i posant-li les mans a l'espatlla. Cugat, vols un consell? Vols que entreveli el secret de la meva serenitat i del meu èxit? Escolta, quan un home emprèn la pujada de la vida, cal que triï un camí. Des d'aquell moment ha de saber renunciar a tot allò que empallegui, vol dir que destorbi, la seva marxa, una idea fixa i una acció incessant al servei exclusiu de la idea, és a dir, del teu objectiu. La resta són destorbs. És això. Aleshores, no en dubtis, la vida cedeix, capitula, és a dir, tot es va acomodant al teu objectiu i a la teva decisió. La vida, l'èxit, quin valor i quin sentit dones a aquestes paraules? Segurament, en aquest punt, com en tants d'altres, tampoc no coincidirem. L'èxit vol dir simplement guanyar un primer lloc en el camp on operes. I això, no ho oblidis, té el seu preu i exigeix un sacrifici. Jo mateix, fixa-t'hi, a la meva manera, sóc un asceta, és a dir, una persona austera, que s'està de moltes coses. Per exemple, els interessos del cor, vol dir els sentiments, l'íntima delícia dels afectes, deixar-se portar per les emocions, els enamoraments, la família com a finalitat, és a dir, concentrar-te en els fills o l'esposa, la funció pròpiament humana, li diu Cugat. Sí, segons com tu miris. Tot això és fisiologia, és a dir, necessitat, instint carnal, més o menys disfressada. Cal superar-ho. Fa nosa, és un entrebanc. I els fills, tu entens? Els accepto amb els deures i la responsabilitat que comporten, però sense exageracions pertorbadores. Què vols que faci? Els fills. D'antuvi són poca cosa i semblen inofensius, meitat graciosos, meitat amoïnosos, però aviat creixen, envaeixen el teu temps i la teva casa, se t'assemblen, però tot just et toleren. Això quan no et jutgen i et menyspreen o t'estalonen, vol dir que a mesura que es fan grans els fills són cada vegada més complexos de portar, de conviure-hi. Cugar sever, eixut. A vegades la teva conversa té el do de desarmar-me, m'aclapara, m'anul·la. Home, gràcies, em deixa sense esma, no em veig en cor de contradir-te. Oleguer reprenent el seu to oratori. I no saps per què? Perquè la meva conversa reflecteix una actitud neta, dreturera. És a dir, és un home unívoc, d'acord, d'una sola peça. Perquè respon a uns principis invariables, coherents i útils.
Vosaltres, en canvi, sofriu una deformació mental que us fa desconfiar de la transparència, us atreuen les idees tèrboles i els sentiments confusos, respireu i us rebegeu, vol dir, us compleu en el dubte, en els estats provisoris, sou tímids, pusil·lànims, tebis, indecisos, sou amorals perquè us falta coratge d'abraçar francament una doctrina o de condemnar-la sense reserves, i si no us atreviu a declarar-vos rotundament ateus és perquè en el fons de la vostra consciència no heu pogut ofegar encara el temor infantil vergonyant de les flames de l'infern. Parlo en general. Vol dir que són tots plegats els intel·lectuals, uns cagadubtes. Es passen la vida preguntant-se sobre això i sobre allò, tenint dubtes, essent escèptics, essent agnòstics, perquè en realitat no gosen dir sí, crec això, o no, crec allò altre. Cugat irònic, pren-la, reposa una estona, veu un altre glopet, Oleguer, ironies, a aquesta hora, riallet agre, potser intentes turbar-me, fer-me creure que et faig llàstima, i com tens per un xarlatà de fira, veig que t'has molestat. Molestar-me jo, és evident, amb irritació mal continguda, Oleguer, calla! Cugat, per Déu, Oleguer, potser sóc un cagadubtes, un perepunyetes, un liró i tot això que acabes de penjar-me, però no sóc encara una mala persona respecte a tothom, perquè tothom m'interessa. Sí, busques documents humans, pinxers, que vol dir una mica xulo, sense control, però el subjecte que ha sabut despertar en la teva legítima, vol dir la teva esposa, un interès extra, o sigui, jo mateix, també el respectes. També el busques per sotmetre'l a les teves anàlisis literàries? L'està plantejant com un home que explora, que aprofundeix, que s'endinsa en els replets de la psicologia humana. Rialla grollera. Cugat apenes dominant-se. Has perdut el control i val més que deixem les coses allà on són, val més que me'n vagi. Es posa dret. Si ho dius per mi, ho dic per tu, precisament. Em penso que podies haver-te estalviat aquesta recaiguda en un tema que ja havia quedat enrere. Trobo que per prudència i per delicadesa no l'havies d'haver tornat a la conversa, i menys en uns termes tan grollers, és a dir, tornar-se a referir a la Mercè. La teva legítima i el subjecte que ha despertat el seu interès soc jo i no tu. És a dir, aquest insult ara ha estat de mal gust. Oleguer, no em facis riure. Qui és el qui ha perdut la brúixola, tu o jo? Per què tergiverses les coses? A més, si jo he al·ludit a la teva dona, abans tu has esmentat la meva, estem en paus. Jo? Quan? Oleguer consultant el rellotge. Farà aproximadament 2 minuts i mig. Una dada per la petita història. Cugat, els casos són molt diferents. Fred, saps de sobres que l'Eulàlia és incapaç d'escoltar ningú, d'extraviar-se ni de pensament. La teva és una dona submisa i resignada. Vols dir, una víctima? Probablement. No és aquest també el teu parer? Cugat, descarriles. Abans has escarrilat tu. No tens dret a jutjar-me. Mentre no envaeixis la meva esfera privada, sembla que el noi ha pres confiança. Fieu-vos dels introvertits. No ho dieu així? També ensenya les urpes. Suposo que volies dir les ungles. L'interventor ha arribat a un punt màxim. Pausa greu. Els dos homes es queden en un panteix, és a dir, ja respirant profundament i fatigats, però perceptible. Pausa greu. Oleguer s'acosta a la finestra lentament amb les mans a la butxaca. Cugat s'asseu nerviós i carrega la pipa amb fingida parsimònia. Oleguer, frenem, Cugat? Fem marxa enrere? Jo ballo el so que toquen. Tu manes. Pausa. Oleguer s'asseu al braç d'una butaca. Oleguer amb aires de tolerància volent-se fer el simpàtic. Conclusió. Que ni tu ni jo no som aptes per a la vida de casats. Les causes deuen ser distintes, però els resultats són els mateixos. El matrimoni s'ha fet per a homes d'esperit sedentari, sense imaginació. El nostre estimat Oriol, per exemple, un caràcter senzill, cristal·lí, que ha trobat en la Núria més del que esperava. Recorda que Jehovà va crear Eva perquè Adam s'avorria. Fixeu-vos ara en la imatge, ja ho he comentat en altres moments, que es té de la dona des dels orígens de la humanitat. És a dir, el principi de tot és l'home, el puntal de la condició humana, de la humanitat, i la dona de complement, per distreure's. D'acord? Florero, una mica per jugar-hi. I Adam s'avorria perquè era un desvagat i un obtús, és a dir, un tonto, un pallús. Quan un home consagra les seves potències a una obra digna d'ell, la companyia d'una única dona bassegadora, impacient, malfiada i amb drets reconeguts per la llei, és a dir, tots els drets que li reconeix el matrimoni, és senzillament catastròfica. L'amor és, de fet, una necessitat fisiològica, ja hi torna, ens ho acaba de dir fa un moment, de segona categoria, que els homes hauríem
haurien de resoldre o eliminant-la, com els sants, que no es casen i no tenen relacions, o sigui, fora, qüestió amorosa i qüestió sentimental, fora, o reduint-la a les seves proporcions reals i justes. És a dir, t'ocupa un temps de la vida molt limitat, una certa energia i una certa atenció, però fora del que és estrictament necessari, prou. Què hi dius, Cugat? El literat, que és ell, i el lletrat, que sóc jo, es posaran d'acord una vegada a la vida? Cugat, de cap manera, Oleguer, jo ho sento. Mira, jo sóc un home llibresc, podrit de literatura, però si em despullo dels prejudicis i les convencions que m'engabanyen, és a dir, de tot el que és sobrer, no puc deixar de reconèixer que no hi ha cap treball, cap art, que no hi pot haver a la Terra cap obra que valgui el que val la vida mateixa. Néixer, viure, estimar, vetllar pels fills i morir com un home més entre els homes. Ara fixeu-vos que dona una mica la volta i tot i que se'ns ha mostrat molt escèptic i un home més aviat marcat pel fracàs i la frustració en el matrimoni, continua creient en allò que defineix, segons ell, la condició humana, el pas del temps i sobretot un pas del temps marcat pels afectes i els amors, els fills, la dona, l'estimació. Sonen bé aquestes paraulasses, són sentides i grandioses, però per sort o per dissort, la vida en aquest moment històric és tota una altra cosa. Les meves realitats són més complexes. No t'ho creguis, t'ho sembla. No, no m'ho sembla. Néixer, viure, procrear i morir és feina fatal. Siga, pròpia de bèsties o de bàrbars. Jo, i tu també, i potser encara més que jo, necessitem sentir-nos rectors, és a dir, directors, de la nostra existència i hem de complicar-nos-la i farcir-la de funcions personalíssimes, és a dir, objectius a la vida que et marques tu, destins que tu vols aconseguir, però tu mateix, personalment, perquè te'ls has fixat, creada per nosaltres amb els artificis de la repugnant, i no ho perdis de vista, meravellosa civilització. Fixeu-vos quina reflexió profunda sobre la felicitat, la condició humana, el temps de l'existència, que va més enllà de l'estricta comèdia burgesa que vol mostrar els vicis del matrimoni i assenyalar possibles solucions. Va més enllà l'obra. Es treu una gran pataca de cigars i encén amb ostentació un magnífic havà. Després d'haver-ne romput l'anella, una mena de cartronet, d'acord, com si fos de regal, que era com una marca de distinció que portaven els purs abans, amb un gest ampulós, trenca l'anella. Cugat el contempla somrient amb resignada simpatia. Cugat, després d'una pausa, potser sí, Oleguer, potser sí que acabaré envejant-te, assenyalant cap al passadís del qual es troba ara molt a prop. Mira, fa estona que el teu senyor petit es frisa pel passadís. Deu estar inquiet. Oleguer, anant fins al marxapeu de la porta, és a dir, fins al llindar. Què passa, petit? Petit apareix. No em renyi, senyor Oleguer. No veig que el renyi ningú. El cas és urgent, important. Han telefonat. Que telefonin. I de seguida hi tornaran. Que hi tornin. A Cugat, baix. Cugat, observa'm, si et plau. Repara com m'humanitzo. A Petit. Senyor Petit, em permet una pregunta marginal? Digui, mani, senyor Oleguer. Oleguer, a veure, buscar les paraules. Vostè està content de la seva sort? Petit, després d'un moment de sorpresa. No me'n queixo pas, li ho asseguro, i... Oleguer, no es penedeix d'haver-se casat tan jove? A Cugat. És casat? Sí, ja ho sé, abans n'han parlat amb l'Eulàlia. Oleguer, no se'n penedeix? La perspectiva... això, la perspectiva de 50 anys de monogàmia feliç, és a dir, 50 anys amb la mateixa dona, no l'esparvera, no l'espanta? Al contrari, senyor Oleguer, al contrari. Precisament ara que Nostre Senyor s'ha dignat a confiar-nos aquest angelet, és la criatura petita que acabat de tenir, sona llunyà el telèfon. El telèfon deu ser, com sempre, el secretari del senyor comte de Montsoliu, que vol consultar-li la conveniència de convocar una junta extraordinària. Oleguer, vagi a anunciar-me. Petit se'n va de pressa. Adéu, Oleguer. Adéu, Cugat. Fixeu-vos com la presència de Petit en l'escena anterior o en el moment anterior ha servit de contrast, com us deia abans, de contrapunt, perquè en les infelicitats dels protagonistes s'hi sobreposa en contrast i per contrast aquesta felicitat, diguem-ne, dòcil, mansa,
beata, innocent, càndida, d'un home que no vol res més a la vida, que 50 anys amb la mateixa dona, sense més objectius, ni més aspiracions, ni cap altre destí que aquest, anar passant feliçment amb el que té, sense més projeccions de felicitat. Adéu Oleguer, adéu Cugat, i digues a la Mercè, de part meva, espera't, inventa-t'ho, digues-li tot allò que més pugui afavorir la pau a casa vostra. Petit esbarat. Permís, el senyor comte de Montsoliu en persona a la paret. Oleguer Cugat, torno a enganxar-me a la magnífica Sínia, és una nòria, dels meus actes, de les meves obligacions i de la meva fama social i èxit reconegut. I et prego que no facis córrer que jo també tinc les meves febleses. Si es sabés, podria perjudicar-me. No tinguis por, només diré que un dia, a darrera hora, vam posar-nos d'acord en una cosa. Quina? Encara l'ignoro, però ja la sento i no desespero de trobar-la. Cugat i Oleguer es donen les mans. Oleguer davant la creixent impaciència de Petit. Sí, ja l'he entès, el senyor comte és al telèfon i vaig amb tots els meus respectes. Vostè, mentrestant, acabi de fer els honors al meu gran amic, senyor Cugat, Abelló, glòria de les nostres lletres. Ara fins i tot és amb ell amable i li reconeix una fama i un èxit social que al principi de la seva trobada li negava. D'acord? Fins aquí, noies. La propera vegada fem el tercer acte. Ja estic.